Aquí. El secretari de la corporació, Gabriel. Molt bé. I el xiquet. La Rosa, la Yami, la Tabó. Espera, igualment. Què més per la copa? Bueno, que disfruteu de la festa. No, per la petanca. Ah, per la petanca. Són els dos de la petanca. Ah, la vicepresidenta. Va, ara ja està, molt bé. Fantàstic. Pugem. El president Mas ens digirà que quedarà testimoniat el llibre d'honor de l'Ajuntament. Per tant, president, si vols procedir, sisplau. Rico, si no llegeixo malament perquè amb aquesta lletra tan dolenta ho faig jo o no el podrà fer. Bé, us agraeixo de tot cor l'alt honor que em concediu de fer el pregó de la Festa Major. Desitjo que l'aire i l'esperit de festa que viviu aquests dies a Tivissa s'extengui per tot el nostre país i que l'anhel de fraternitat, llibertat i justícia triomfi d'una vegada per totes per dotar el nostre país del progrés i del benestar que necessita i mereix. Molt bona Festa Major amb el més gran dels amics. Honorable senyor Artur Mas, l'alcalde de Tivissa i la resta d'autoritats. Per tant, el primer que em toca fer és donar les condolències a la família del Rosendo Castellnou, que ha perdut la vida aquesta tarda, que ens ha deixat aquesta tarda, i per tal, des d'aquí, la meva condolència. En segon lloc, tampoc és normal, perquè hi ha molta gent aquí en aquesta plaça que portem aquest llaç groc. Per tant, tivissans i tivissanes, que tingueu tots una molt bona Festa Major, que la força d'aquest home se vos encomani, perquè tenim molta feina per fer, però si la fem junts, és possible. Amigues i amics, tivissanes i tivissans, amb tots vosaltres, el 129è president de la Generalitat de Catalunya, el molt honorable Artur Mas i Gavarró.
que aquesta gent que estan en aquesta situació poden ser gent legítimament, insisteixo, i humanament enfonsada o penedida. Doncs escolteu, jo que en tinc el testimoni directe us puc dir que no estan ni enfonsats ni penedits, ni enfonsats ni penedits, estan forts, serens i decidits a que aquesta batalla democràtica pels drets humans, pels drets civils, per la llibertat, però també per la tolerància i la cohesió, puguin continuar en el nostre país. Moltes gràcies i molt, molt, molt bona festa major. Moltíssimes gràcies per aquest esplèndid plegó. Sisplau, l'alcalde de Tivissa. Espero que quan te vingui a veure el Palau Robert la tinguis en un lloc visible com en moltes conselleries la puc veure. Moltíssimes gràcies per estar avui aquí. Bueno, venga.